La primera vessant d'aquest acte és la presentació de la nova línia que té l'Ajuntament d'intentar fer publicacions de llibres dels nostres conciutadans. Nosaltres ja de fa temps vam agafar aquesta idea de degut a que gent que feia històries de la nostra vida, que feien escrits nostres, amb els problemes que teníem per poder-los editar, intentar des de l'Ajuntament poder fer-los possible això. Aleshores nosaltres iniciem el que és una col·lecció de llibres de la nostra història i la presentació és d'aquest llibre actualment d'avui. El llibre avui, a la segona part, és ja la presentació del primer llibre que tenim i aquesta presentació és del llibre d'en Carles Martí, que no és una qüestió per casualitat de que sigui d'ell el llibre que presentem, sinó perquè entenem que actualment és una de les nostres màximes representacions en aquesta vila com a historiador de la nostra vila. Ara, seguidament, passarem a fer una petita presentació i que la farà el senyor Manuel Gallego-Echea. Dignes autoritats d'aquesta vila, amb el Patronat Municipal de Cultura, distingits amics de la cultura i admiradors del nostre Carles Martí. Agraïm molt la vostra assistència a aquest acte per presentar-vos un altre llibre d'ell i parlar-vos de la seva personalitat, encara que ja tots la coneixeu prou bé. Carles Martí i Vilà, cronista oficial de la vila de Sant Boi, és un cas excepcional d'amor al seu poble. Estima profundament, intensament, totes aquelles coses que ens representen el seu terrer, la seva estructuració, la seva fesomia, la pròpia vitalitat, l'íntima espiritualitat. Per aquest amor, essent aferrat als carrers i places, camps i muntanyes, agermanats amb la gent que s'hi mou i sempre interessat en les coses que s'hi esdevenen. Estima des de la recollida placeta on s'iniciaren els seus jocs infantils fins als amples carrers de més enllà del camp de la vila, en un dels quals té ara la seva llar. Des dels vells costeruts i tortuosos carrerons dels barris de Sant Pere fins a les modernes urbanitzacions del Parc Medianal, des dels camps a la vora del Vigallat, on començà la seva vida d'agricultor, fins als que per l'extensa plana arriben prop la mar. Des dels reflex de les muntanyes, on s'hi amaguen les fonts, més les que foren que les que són, fins als planells, on decauen, desapareixen o perduren amb més o menys vicissituds ermites, quadres i masies. Sent veneració i respecte per les llavorades i esculpides pedres de les cases antigues, pels carreus que enlairen el monumental i vell temple on s'hi perpetua la fe dels seus avantpassats, s'hi sosté la de les generacions actuals i s'hi assegura la de les futures. Per les nobles pedres que acullen la Biblioteca Popular,
dintre les quals tantes coses en sabia, ens ha fet dir i ens ha mostrat de la vida material i espiritual d'aquest poble que tant estima i dels homes que més han contribuït a ennoblir-lo. I sent veneració encara per aquelles pedres caigudes que són rastre d'altres edificis que foren, a recés dels quals s'hi manifestà també la vida pretèrita del seu poble. I amb els seus escrits s'esforça a fer-la reviure aquesta vida del passat, a reconstruir aquells edificis caiguts, per la testimoniança dels documents que ens donen fe i orientació. Així es reedifica el temple antic, el convent de la Visitació, l'ermita de Sant Pere dins el poble, situant-los amb justesa, dibuixant-los amb habilitat i omplint-los de vida real amb els noms i expressió de molts dels que tingueren cura o dirigiren l'activitat d'aquests sants llocs i els fets històrics que s'hi esdevingueren. Ens parla també de les ermites escampades per la muntanya, la de Sant Sebastià a la Torre de la Vila, la de Sant Miquel a la Guarda del Gandilda i la de Santa Bàrbara a la del Lloc. Aquesta darrera encara en peu, però en trista situació. I aquest abandó, ell que coneix la molt llunyana història de la casa i de l'ermita, s'emplai en una emotiva poesia que palesa el seu amor per les velles construccions del poble, per molt llunyanes que n'estiguin, i la seva qualitat de bon poeta. Com que suposo que és poc coneguda dels opinions, ja que fou publicada a la revista La Borda del Correu de Güell, voldria donar-vos-la a conèixer. Bons seguidors de la contrada, no coneixeu la vall del Llor. A Matlló, en capsa rellotada, mostra una ermita en el vell cor. Tots els camins de la muntanya menen el pas al vell camí. Les deus, solcant del bosc l'entranya, el verd fondal van entendrir. I algun ramàs i l'ocellada, el sol, de l'alba que ens mor, ronden l'ermita abandonada de Santa Bàrbara del Llor. Quan d'uns el vent de la ciglera, cada oliver resta d'argent, parla els llorers de la riera amb un parlar de vent. Retreu la torre amordassada dels murs antics de fortitud i aquells grans cups i la porxada omplida d'ulls la sacritud. I els camperols que s'avançaven vestint les llars campant al fort, per els cancelars que encara tornaven sembrant el pas amb runes i morts. Marbre de tort, de serenades, veia els seus alts perdre el buit i les muralles esfondrades, el celler buit i el pas al sud. El rei de Sant Boiana, en juny del 62, ens dona compte d'un homenatge que li tributaven al Sant Boià, amb l'assistència d'alguns dels seus fills, i comenta les poesies que hi foren llegides. En la mateixa revista Sant Boiana, juliol i agost del 59, ret un homenatge a la memòria dels també grans nostres, Josep Maria López Picó i Carles Riba i Bracons, morts amb dos en aquell any. El primer ens diu: el seu esperit resta viu entre nosaltres amb la bellesa inaccessible dels seus versos. En Carles Riba escriu: guardem un record personal perquè prengué part en els primers Jocs Florals santboians de l'any 1916. Constituïren aquests l'inici de les meves intervencions de santboianisme i lletres vernacles, al costat d'uns excel·lents companys locals, en Joan Dalmasso, mort ben jove, i en Baldiri Déu, absent avui de la nostra vila. Cal tenir en compte aquests noms que molt han fet per la cultura del poble. En Baldiri Déu, també poeta i escriptor, fou director de la revista santboiana Or i Gran, i malgrat trobar-se allà, mantingué contacte espiritual
amb amics boians. I com veiem, en Carles Martí és un d'aquests que conserva un bon record. I encara amb el seu amic Narcís Lunes i Bolós, jorejat poeta de Sant Vicenç dels Horts, ha tingut tracte i foren companys com a mantenidors dels hospitals infantils ja esmentats. No té res estrany, doncs, que molts dels relats històrics i biogràfics del nostre cronista hi bategui el sentiment de poesia. Amb paciència i constància, amb estudi i treball, recerca en els arxius de la vila, de la capital, tot arreu on per pròpia iniciativa o per indicació de personalitats enteres, escrita que s'hi amaga un paper entre mil que pot donar-li una guspira de llum sobre els fets esdevinguts en el seu poble enllà dels segles passats i sobre l'estructura i l'emplaçament de les edificacions que han deixat d'existir. Les coses del camp, com a expert en agricultor, li inspira l'exposició de fruita del Pla Llobregat, la qual, gràcies al seu esforç personal, pot celebrar-se a Sant Boi l'any 1931 i la que concorren la major part dels pobles de la comarca, posant en relleu la gran riquesa fruitera del magnífic pla. Després s'anirà repetint tradicionalment en diversos locals o jardins. I aquest amor a les tradicions li fa organitzar la transcendental exposició de puntes al coixí típiques del Pla de Llobregat, que tant prestigi donà a la vila, a la comarca i l'Ateneu Santboià, on fou celebrada majestuosament per l'abril del 1936 i que tingué la virtut de palesar el gran amor artístic d'aquesta noble i bella labor de la dona. Hi prengueren part puntaires de Sant Climent, Viladecans, Begues, Torrelles, Sant Vicenç dels Horts, Pallejà, Sant Andreu de la Barca, Martorell, Molins de Rei, Sant Feliu de Llobregat, Sant Just d'Esvern, Esplugues, Cornellà, Sant Joan d'Espí, l'Hospitalet, fent companyia a les moltes de Sant Boi que hi concorregueren. Cal fer especial esment d'una mantellina que la mestra puntaire santboiana, Teresa Valls i Diví, tan traçuda com humil i volenterosa, elaborà per a la Verge de Montserrat. A la seva memòria, en Carles Martí li dedicà un article a Vida Santboiana, abril 1963. Una puntaire, la noia xica. A la mateixa revista, l'any 56, havia publicat altres dels articles referents a l'exposició de puntes, La senyora de les puntes i un vell ofici que es perd. És d'admirar l'extraordinari treball que porta a cap per organitzar i ordenar aquesta tan destacada manifestació artística del treball que també pot dir-se esplai de la dona. D'altres exposicions i conferències se'n preocupa i organitza a la Biblioteca Popular, demostrant el seu entusiasme per les arts i les lletres i l'admiració pels santboians il·lustres que les conrearen. L'any 1942 dirigeix la instal·lació d'algunes obres que pogué recollir d'Àngel Gené i Soler, dibuixos i figures i paisatges que tenen un veritable valor artístic i documental de tipus i vells racons del poble en la seva època. Vivia en els barris de Sant Pere i per allí se l'havia vist pintar bastant durant els primers anys del segle actual. Carles Martí feia constar en el catàleg els treballs del artista que avui donem a conèixer al públic santboià no constitueixen un veritable exponent del valor de la seva obra, ja que sols es tracta de lleugers apunts que demostren aptituds a realitzacions de major importància. El 24 de desembre de 1961 s'inaugurà l'exposició homenatge a la memòria del pintor i arquitecte Benvingut Rius i Teixidor. Carles Martí sabé acollir una extensa producció d'aquarel·les, olis, dibuixos, relleus, moltes pintures de Sant Boi, però també de ben diversos llocs: Girona, Riudarenes, Caldes de Montbui, Sant Hilari, Ribes de Freser, Pont de Suert, Andorra, Pollença.
També sentia afició per les lletres, especialment per la poesia. Fou un bon amic i fervent admirador de mossèn Cinto Verdaguer. No era santboià, però a Sant Boi havia passat moltes temporades durant tota la seva vida. Va arrelar-hi i aquí morí l'any 1949. I ha deixat belles mostres i bons records de la seva professió, el temple de l'Institut Carmelitànic de la Mare de Déu de Montserrat, la capella de les Germanes Carmelites abans de les reformes, diverses cases per l'Eixample de la Vila, algunes torres a la barriada del Boi. Tenia un projecte de restauració de la Torre del Lloc, que també havia pintat, com molts altres voltants de Sant Boi i per dintre del poble. Anteriorment, ja havia pres part en diverses exposicions col·lectives de la biblioteca, com també a l'Ateneu Santboià l'any 1946 per la commemoració de les seves noces d'or, junt amb obres d'Àngel Gené, Francesc Canyelles, del qual, dit sia per anticipat, en el llibre dels oficis hi ha reproduït un molt vell, expressiu i graciós dibuix de les Puntàries, i Francesc d'A. Ferreres. D'aquest cal fer especial esment, ja que fou un altre molt notable pintor santboià de les darreries del segle XVIII i principis del XIX, que morí molt jove i, malauradament, massa oblidat. Però, desvetllat el seu record i posat en relleu el valor de les seves obres per les inesgotables recerques del nostre historiador. El respecte pel llibre antic i la veneració per les coses santes ens els mostra en l'exposició de 1951 d'edicions catalanes del segle XVIII, de llibres, goigs i documents, junt amb les obres de pietat i cultura del que fou rector de la vila durant els 18 anys darrers d'aquest segle, el reverend doctor Francesc Mateu i Desmandia, del qui, com ens diuen Carles, es va recollir a la sala de biblioteca 70 volums d'altres tantes edicions a la seva doctrina, totes les que es pogueren localitzar de les 200 que com a mínim varen publicar-se i que constituïren, malgrat la modèstia dels llibrets, potser l'esdeveniment més important de la bibliografia catalana dels segles XVIII i XIX. A la revista santboiana Navidad, 1950, hi publicà una molt ben documentada ressenya d'aquest rector. En el mateix número d'aquesta revista també s'hi troba, junt amb la seva fotografia, una detallada biografia sense signar de l'il·lustre santboià mestre de mestres Joan Bardina i Castarà, del qual l'any següent, 1951, en l'acollidor recés de la biblioteca organitzà, junt amb alguns ex-deixebles de l'homenatjat, ja entrats en anys, i a càrrec d'aquests, la inoblidable sessió biogràfico-literària a la memòria d'aquest gran pedagog que desplegà les seves nombroses activitats intel·lectuals ben lluny del seu poble, on passà la precoç infantesa i l'adolescència ja àvida d'estudi i d'enlairament espiritual. I no l'oblidar mai, ja lluny i en plena activitat professional, dedicà un dels seus versos a Sant Boi, evocant els boscos, a l'Ilàs, de la muntanya de Sant Ramon, i parlant d'una vella alzina i de les vinyes del seu pare, per on havia recorregut d'infant. L'esmentada revista, que no deixà de col·laborar-hi tots els anys de la seva publicació, la del 1946, dedica un article a la memòria del notable periodista santboià Josep Burgada i Julià, que fou director del Diari de Barcelona. En el seu escrit ens reprodueix un altre del periodista amb la seva fotografia. Romangué sempre lligat a la cultura del seu poble i la seva nombrosa i selecta biblioteca la llegà a la popular de Sant Boi. I en la col·lecció d'obres editades per la Biblioteca Popular de Sant Boi de Llobregat, per ell tan estimada i honorada, iniciada l'any 1948 amb el meu poble, del quasi santboià, com ell s'anomenava, Xavier Bonfill Trias, que fou també un gran amic de la biblioteca de Sant Boi, íntimament del famós pianista santboià Lainet i també del tan rellevant historiador Carles Martí,
acrediten les seves obres d'aquesta col·lecció que segueixen. Notes històriques de la vida de Sant Boi de Llobregat, 1952. Estampes santboianes del segle XVII, 1956. L'esclavitud a la vila, del retaule de Lluís Dalmau i altres assaigs, 1979. Obres tan interessants per conèixer la història íntima de Sant Boi. En la primera, té un bon record pels seus predecessors en assumptes històrics de la vila, mossèn Alfons Ramírez i Moragues, Magí Castells i Comas, Salvador Forns i Petit. En la segona fa un merescut elogi de mossèn Francesc Albertí, del que diu: tingué el coratge d'emprendre arrossegant els santboians en el seu entusiasme la construcció del temple actual. La silueta de la seva església ha donat un aspecte ben atraient, personalíssim i característic a la nostra vila. En la darrera s'hi troba una molt extensa i detallada biografia sobre el Sant Francesc Mateu i Esmadia, que l'he comentat abans. També una extraordinària documentada informació sobre les termes romanes. Aquesta tan interessant i sorprenent descoberta de Carles Martí en les seves infatigables recerques per arxius que tant prestigi han donat a la nostra vila. Però ell, modestament, sense presumpció, digué: vaig trobar un document en l'arxiu parroquial original de fra Pere Puig de l'Orde de Servites, data 1824, però que diu que en un lloc determinat hi ha un mosaic cobert de 12 pams de terra, i per donar fe d'aquesta declaració ho certifica el prior pare Andreu Estall de Sant Andreu de Palomar. No sabent exactament el lloc, vàrem poder trobar-lo amb el paleta Ramon Mas i Campderós, gràcies al volenterós i esforçat treball d'aquest entusiasta de l'arqueologia. Un altre il·lustre santboià que ens ha donat a conèixer a vida santboiana, juliol i agost del 64, era un petit quadern amb la seva fotografia, que és el famós matemàtic i catedràtic Llorenç Preses i Puig. Ens el presenta amb tota mena de detalls de la seva vida, amb tan nombrosos com profitosos estudis. Els dirigents de Vila Santboiana, el 16 d'octubre de 1965, ofrenaren a Carles Martí un sopar d'homenatge en reconeixença de la seva constant i valuosa col·laboració, acte que sorprengué per la nombrosíssima concurrència de veritables santboians de cor i de molts amics dels pobles de la comarca, el Prat, l'Hospitalet, Cornellà, Sant Joan d'Espí, Viladecans, Sant Vicenç dels Horts, Colònia Güell i Àdhuc de Barcelona. Fou necessari instal·lar el servei a la sala de l'Ateneu Santboià. En el concurs literari organitzat per la Biblioteca Popular amb motiu del 25è aniversari de la seva fundació, 1926-1951, Carles Martí obtingué el premi del tema sobre història de Sant Boi, amb l'article Història de la Vila, assaig, lema Velles Coses Santboianes, publicat en el butlletí de la Biblioteca commemoratiu d'aquesta efemèris. I l'any 1976, en el full commemoratiu del 50è aniversari, hi publica l'article Les Noces d'Or de la Biblioteca Popular, amb un breu resum dels fets més destacats en la ja llarga història de la biblioteca. I diu, en començar. En aquests 50 anys, quins canvis, quants esdeveniments s'han succeït al voltant d'aquest fogar de cultura santboiana que és la biblioteca. Cal primerament retre homenatge als que l'han regit durant mig segle. A aquest Joan Oller i Rius, que ha estat president actiu des de la fundació. Homenatge que ja li tributa en Carles Martí, posant en relleu la constància de la seva admirable i assenyada activitat a profit de la cultura. I cal afegir el respectuós i discret elogi que en el mateix full li dedica al seu fill Joan Oller i Milà. Diu, president des dels inicis, que als 90 anys encara dirigeix l'entitat amb serena i experimentada prudència.
També les seves recerques d'història i d'art s'han estès per la comarca organitzant excursions col·lectives de cultura d'acord amb altres grups de pobles veïns a fi de visitar museus i monuments. A Martorell, el tan ric i abundós Museu de Ceràmica Vicent Ros, el municipal i el Santa Cana, amb restes arqueològiques i ceràmica catalana. L'art de triomf romà a l'entrada del Pont del Diable. A Molins de Rei, el notable Museu General i també l'històric pont sobre el Llobregat, seguint després cap al castell del Papiol. De l'excursió a Martorell en dona compte a Vila Semboiana, maig 1962, i de la visita a Molins de Rei i Papiol, juliol 1963. I encara sortint enllà dels límits del Baix Llobregat, sempre en contacte amb els amics de l'art, dirigeix el grup semboià vers la vila de Rubí per tal de visitar l'església parroquial de Sant Pere amb façana romànica i la capella preromànica de Sant Feleuet de Vilamilans. Hem fet esment diverses vegades a les seves activitats publicades a Vida Semboiana. Aquesta interessant revista semboiana, fundada i dirigida durant molts anys pel tan modest com intel·lectual vilatà Lluís Jordi Jiménez i Parés, autor a l'ensems de sempre assenyats articles i aquí ja molt deu la història de la cultura semboiana dels nostres temps. No cal dir el profitós contacte que sempre mantingué amb el més constant i rellevant col·laborador, Carles Martí, que tant prestigi ha donat a la revista. Els seus nombrosos i tan interessants treballs d'història íntima que ennobleixen i ens fan estimar la nostra vila de Sant Boi, el seu digne talent en acte d'homenatge l'11 de setembre de 1983 li concedí la medalla d'or de la vila. El 4 de juny de 1984, a la Casa de Cultura de Cornellà del Llobregat, al Centre d'Estudis Comarcal del Baix Llobregat, també en acte d'homenatge, li atorgà el títol de soci d'honor. Ara de poc, el grup d'acció cultural Loreig, dirigit per dignes semboians d'experiència, d'amor a la vila i reconeguda cultura, li ha fet ofrena de l'edició d'un recull de les seves obres que el títol diu prou clar del contingut: Records i costums semboians, amb pròleg de Montserrat, Rubió i Lois de Pomboter. D'aquesta insigne família ben arrelada a Sant Boi per diverses generacions i que tant s'ha interessat per la seva cultura, el seu prestigi i ha sabut reconèixer i enaltir l'obra del seu amic Carles Martí. El butlletí de les noces d'argent de la Biblioteca Popular ens confirmen que en les gestions inicials de Constitució es rebé una lletra de l'eminent historiador de l'Antoni Rubió i Llop, que diu: puc dir amb tota seguretat que en eixa vila, durant 41 temporades d'estiu, he escrit gairebé totes les monografies històriques i literàries, i en ella vaig iniciar els meus estudis sobre l'Orient català. No dubto que la nova biblioteca serà font de progrés i millorament pels semboians, sobretot si es posa esment en proporcionar-los lectures que enlairin i ennobleixin son esperit, perquè la cultura moral i intel·lectual és l'única que redimeix els pobles de l'envelliment i de la baixesa. Carles Martí, en fer esment de conferències algunes a la biblioteca, diu: en la impossibilitat de recordar-les totes, no volem deixar d'esmentar les de Jordi, Rubió i Balaguer en diferents ocasions. Certament, foren moltes les ocasions en què hi parlar, sempre elogiant la seva labor, donant consells i orientacions amb la reconeguda autoritat i experiència com a director de la Biblioteca de Catalunya i professor de l'Escola de Bibliotecàries de Barcelona, que fou durant molts anys. En reconeixença de la seva exemplar tasca intel·lectual, aclarit de la cultura catalana, l'any 1969 fou el primer guardonat
amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, honor que repercutia a Sant Boi per la íntima amistat que tingué amb el nostre Carles Martí, del qual feu el pròleg en el seu primer llibre, Notes històriques de la vida de Sant Boi del Llobregat, on després de destacar les qualitats de saber, voler i poder de l'autor, diu al final: Carles Martí, des d'ara ve obligat a acabar-nos de donar allò que hem vist que tenim dret a esperar d'ell. I a fe que no va equivocar-se el doctor Rubió i Balaguer. Ens ha donat molt més del que podíem imaginar-nos. Encara que no seguint un ordre cronològic, no podem deixar de fer esment de Joaquim Rubió i Ors, un dels capdavanters del moviment cultural de la Renaixença i de la restauració dels horts corals. En un article publicat a Vida Santboiana, desembre de 1956, Carles Martí ens diu que va lliurar als senyors del Consell Directiu de la Biblioteca Popular un exemplar de les primitives edicions de poesies de l'Owaiter del Llobregat, aparegut fa una centúria d'anys. I ara bellament relligat en pell, ornarà els prestatges oberts de llibres d'aquella prestigiosa sala de lectura. No sols hi exclourà per la gentil presentació i pel valor intrínsec del llibre, sinó perquè el seu autor, en Joaquim Rubió i Ors, residí molts estius a la vila i encapçalà la dinastia literària del Rubió, que ja des d'aleshores no ha abandonat el seu jorn estival entre nosaltres. Gran part de les poesies de l'Owaiter de la seva darrera època són detallades a Sant Boi. També sojornà algunes temporades a Cornellà. Historiador i poeta, signava les seves poesies l'Owaiter del Llobregat. Riu que si les seves aigües separen les terres d'aquests pobles veïns, els actes culturals uneixen els homes, com altres a la comarca del Baix Llobregat. Ja hem vist alguns exemples amb les excursions per visitar museus i monuments que en Carles Martí ha dirigit al grup Santboià. I encara, com hem dit, fou precisament a la Casa Cultural de Cornellà del Llobregat, on el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat li atorgà el títol de soci d'honor. A la quarta generació, Montserrat Rubió i Lois de Completer, resident a Sant Boi, ens manifesta sincerament en el pròleg esmentat que des de la infantesa ha tingut amistat i sentit admiració per l'autor del llibre i ens confirma la intimitat i el bon contacte que el seu pare Jordi Rubió i Balaguer mantingué amb ell, sempre a profit de la cultura santboiana. Amb l'exemple del cronista de la vila, estan disposats a treballar amb il·lusió i amb estudi per la cultura i la dignificació del seu poble, donant satisfacció al que Carles Martí va dir en el sopar del seu homenatge per Vida Santboiana, que la seva major alegria era que les noves generacions que avui dia omplen les nostres escoles fossin educades estimulant-les a estimar les coses de la nostra terra a fi que continuessin aquest treball de reconstruir el nostre passat. Carles Martí, doncs, pot estar satisfet constatant que van acomplir-se les seves il·lusions. Aquesta joventut és la nostra esperança i els seus dirigents han sabut honorar la personalitat del seu mestre i conseller. I avui l'Ajuntament, mitjançant un acurat treball del seu Patronat Municipal de Cultura, i fa ofrena de l'edició del seu novell llibre, Els oficis a Sant Boi 100 anys enrere, que tenim la satisfacció de fer-vos la presentació en aquest acte. Si en hores anteriors ens ha donat a conèixer il·lustres santboians que per la seva extraordinària intel·ligència, el seu treball instructiu
seva elevada cultura han fet honor al nostre poble. Les Preses i Pols, Verdaguer Castellà, Mateu Lluís Mandia, Genís Soler, Ferreres i tants altres, ara en aquesta ret el seu homenatge a d'altres meritosos emboiants, homes i dones, anònims, humils, que pel seu treball honrat han prestat un gran servei als seus germans del poble. Són els que practiquen o han practicat els oficis esmentats amb l'índex del llibre, feines que requereixen uns coneixements, una habilitat, una traça, a voltes un esforç, una heroica voluntat, i els que els practiquen acaben per trobar-hi un plaer, una satisfacció. Els és el millor temps de la jornada. El treball dignifica l'home i la dona, i que en molts casos no deixen d'executar veritables obres d'art i amb el temps acaba per definir la seva personalitat. El fuster, el paster, el cisteller, el palet, el forner, la puntaire, la planxadora, la pentinadora, la bugadera. I en els temps que en Carles Martí de Membre mostrava el goig de la seva feina cantant moltes estones bo i treballant. Aquest vell costum de cantar, testimoniança de saber treballar amb alegria, s'ha anat perdent, però no el treballar amb goig, sabent que es fa pel bé de la família, pel servei als vilatans. La joia batega dins del cor, a l'esperit i brolla la pau. No notem que en Carles Martí, tant al costat d'aquests humils treballadors com dels savis que ens ha donat a conèixer, no li han mancat aquestes sensacions durant les moltes hores, les innombrables jornades esmerçades als seus valors treball. Valorat aquell a qui el treball li és una càrrega. I amb satisfacció puc dir, des de la nostra ja llunyana joventut, he estat honorat amb la benèvola amistat d'en Carles Martí i Vilà i afavorit per les seves nombroses atencions. I ell, ja sap, ha comptat sempre amb la meva admiració. Seguidament, el doctor en Jaume Codina i Vilà ens farà una presentació del llibre. Després de la completa exposició, del complet esbós biogràfic i també bibliogràfic que ha fet el senyor Goicoechea de l'obra d'en Carles Martí, em cenyiré únicament a un comentari sobre el llibre que avui tenim l'honor de presentar. Llibre que ja coneixeu, que des de fora estant com a llibre objecte, ja és bonic, és una edició curosa, cuidada, una portada escaient, no conec l'autor, el felicito, però que no deixa de ser l'envoltori d'un contingut de molta més vivència personal. Si el mateix senyor Goicoechea i el doctor Frederic Codina, en un dels pròlegs a un dels llibres del senyor Carles Martí, remarcaven que una de les seves virtuts és la lectura planera que està a l'abast, deien, de tothom. I el senyor Carles Goicoechea afegeix, i l'amor evident que traspua el poble i els seus habitants. Podríem dir que en tenir l'encert de conjuntar el gènere històric amb les vivències, espècie de memòries, de vivències personals, com ja vaig tenir l'honor de significar la presentació del llibre sobre records i costums, dona una combinació de primer ordre que, en comptes d'afeblir el sentit històric que ha de tenir el contingut del llibre, li dona més força, li dona més vigor. I advertiu encara que molts d'aquests articles, salvant algun dels quals que és original, la major part, com recordava el senyor Goicoechea, ja van ser publicats als anys 40, 50
i d'aleshores ençà ha plogut molt i el món ha sofert tanta o més transformació que no hagués pogut tenir en els anys anteriors, que podríem resumir l'època del món de privacions i pobresa en què tothom, del primer a l'últim Sant Boià, vivia, uns per pura necessitat, d'altres perquè la previsió feia que es confongués l'estalvi amb la necessitat. Aquell món, com ens recorda, d'una arengada entre dos o entre tres, i no és exageració, li confereix aquest valor documental del qual jo voldria destacar avui, si m'ho permeteu, i d'una manera molt breu, els valors literaris que l'acompanyen i que, a diferència de certes ideologies o metodologies històriques que us deien no, si el senyor Carles Martí parla de fa 50 anys, ens ha de dir, doncs, quin tant % de població activa i únicament fer un llibre a base de dades i estadístiques. Alguns pedagogs notables d'alguns països de l'est europeu han denunciat no fa pas gaire la desafecció dels estudiants d'història d'aquests països en una història que se'ls ensenyen sense noms, una història de xifres, d'estadístiques, però sense noms. La història ha de tenir noms, la història ha de bategar, perquè els seus protagonistes han estat éssers humans. En aquest valor documental i en aquesta humanitat que el senyor Carles Martí sap donar, en part perquè, en molta part, perquè són vivències directes familiars o personals als seus escrits, doncs s'hi afegeix aquest evidentíssim valor literari. El senyor Carles Martí, si llegiu el seu llibre i el coneixeu una mica, veureu que escriu pràcticament com enraona. I atenció, que ell enraona correcte i enraona bé. El senyor Carles Martí ens recorda, per exemple, a la pàgina 24, el mestratge del menut. Qui era del menut? Qui era el menut? Amb 3 ratlles ens ho diu. Quan ens parla dels esporgadors, aquell ofici que en certa manera, com comentàvem abans, encara subsisteix, doncs diu, després, ja en temps d'ell, quan ell era petit, vingueren els de la colla del Leandro i el menut del Nineta, que quan jo era molt jovenet havien esporgat a casa. Semblava impossible que el Leandre tan gros pogués enfilar-se dalt de les branques de cap arbre, però diu del menut. El menut feia les meves delícies quan, a les begudes, explicava coses de les seves amb una parla tan alegroia i tan típica de la terra com els temes de la conversa. Aquell llenguatge de la terra, aquell llenguatge planer, aquell llenguatge d'expressions tan populars que avui s'han perdut totalment, com en un món que vivia avassegadorament de la terra, agafa terra, avui dia l'expressió, que si no és una pila, que l'electricitat que agafi terra, agafa terra era substancial per tots els estaments, perquè de la terra es vivia. Parla del drap de casa, avui dia no sabem què és el drap de casa, de la casa n'hi ha de draps, però el drap de casa era el drap, ens parla dels velers o teixidors, quan es teixia molta part de la roba i es distingia el drap de compra del drap de casa. Per això, dit sigui de passada, és un encert també d'aquesta edició afegir al final del llibre un glossari on hi ha un aclariment de les principals paraules que actualment han caigut en desús. En aquest llenguatge tradicional, permeteu-me que torni a trencar una modesta llança en favor de la tradicional pronunciació del nom de la vila on som, que és Sant Boi, amb bo tancada. La gent deia abans Sant Boi. Avui dia s'està imposant un Sant Boi que tindrà les seves raons, però que és exòtic, com ho pot ser el Begues davant del Begues. Un llenguatge molt sobri, amb poques paraules diu moltes coses. Quan parla, per exemple, dels comparets de poc enrenou, ja està dit, en poc enrenou també. Què eren comparets de poc enrenou? Era la gran base de la pagesia pobra, que no tenia un mas i només un roquet, i el poc enrenou era el poc tragí de la casa perquè no donava per més.
Un llenguatge poètic quan ell, admirador i seguidor de la més tradicional veta poètica de casa nostra, ens parla de les saboroses fruites samboianes, amb un evident eco del poeta Carner, quan ens parla de l'olor arribada a la tardor, de l'olor de vi dels carrers de Sant Boi per la barema antiga, substituït ja ara, diu, i nosaltres veiem que ara ja tampoc, ja ha passat per allò que dèiem dels 30 anys, per l'olor de garrofa, que qui us parla havia evidentment sentit fa no molts anys alguns carrers de la vila. Un llenguatge, com ja vaig subratllar també el dia de la presentació del llibre dels records i costums, encara que no ho sembli, amarat d'una bonomia amb un punt d'ironia molt suau, de la sornegueria que ell diu que podien tenir certs pagesos quan, per exemple, s'enfumien, se'n reien dels pagesos del Prat i deien que els pagesos del Prat sempre miraven a terra, enfront dels pagesos de Sant Boi, que pel fruiterà sempre miraven amunt. O quan els pagesos als quals els agradava el vi i no volien tastar l'aigua, deien doncs que l'aigua serveix per fer malbé les carreteres. Amarat tot, si ho haguéssim de resumir, per un llenguatge d'amor. Només em permetré llegir 4 ratlles quan ens traça el retrat d'un pobre noi, d'un deficient mental que es dedicava a ajudar el seu pare a guanyar-se algun diner omplint safareig de les cases que els llogaven, que per nom tenia Zidro, era el Zidro, que era fill d'un jardiner que es deia Vicenç Patau, que era un xicotàs alt i prim, que tenia una mentalitat infantil i que era la bonomia personificada. Quan el seu pare l'enviava a omplir safareig casolans, rai, ho feia sense cap esforç i encara sabia donar conversa a tothom que se li apropava, sobretot si eren noies. Els donava petits rams de flors, penso que seguint instruccions paternals per recollir algun diner, pocs, perquè escassejaven tant a la butxaca de les obsequiades com a les seves. El pou del seu pare sí que li feia basarda. Els planters de jardineria en terres de Can Rauric, no gaire lluny de la casa, ocupaven més de mitja mujada de terra coladora que rossejava i es veia seca al cap de poc de ser regada. Mantenir frescs i gemats aquells esplets de flors i plantes i una mica d'hortet per a l'abastiment de la casa li costava el que Déu sap. Encara que l'ajudés el bo del seu pare portant segurament el pes de la feina, pouant aigua i feinejant, li sortien cabells blancs al pobre Isidro, que com més gran es feia, més ensenyava la petitesa del seu cervell, incapaç de pensar res de mal, que hauria caigut més a qualsevol ocell dels que el rondaven a tota hora que aquell xicotàs que feia prop de 10 pams d'alçada. I acaba. El recordo ben bé, com si el tingués davant. Dret a la testa i confiat l'esguard innocent, semblava haver vingut al món per fer pensar a tothom qui el mirava en el sermó de les benaventurances. El resultat són, al meu modest entendre, unes petites peces mestres, unes petites peces artístiques, històriques, que, repeteixo, no afableixen el sentit històric, sinó que l'intensifiquen. I si no fos més tard, llegiríem algun fragment, si no fos tan tard. Per exemple, el senyor Goicoechea ha llegit una poesia del senyor Carles Martí dedicada als del Llor. Aquí hi ha una peça mestra d'un retrat d'uns treballadors del Llor, el títol és Els del Llor, que eren 2 germans, que, en fi, us hi remeto i us ho recomano. La cadena, doncs, de la història som tots. La història és l'obra viva d'homes morts, en certa manera és això. El senyor Carles Martí aquí ens explica coses vives. Ens parla, i veieu la cadena de la història, ens parla del seu besavi que havia fet la guerra del francès i que
era tan recalcitrant que, com que els francesos són els que havien portat les patates, no havia volgut provar mai patates, no havia menjat mai patates, però encara la mare del senyor Martí, ajudat de les seves ties, encara li trenaven els cabells, encara duia la cabellera trenada. Per tant, aquest llibre és un alè d'aire fresc, de l'aire vuitcentista, d'una part de la vida santboiana del 800. Vull acabar amb una menció, una altra vegada, com ja vaig fer el dia del llibre, de l'enigmàtic vals de la Patrox, que em té una mica obsessionat. En el sentit popular, el personatge no ben identificat de la Patrox, dona de vida equívoca, havia merescut coples satíriques com era costum de fer, i havia merescut també els honors de la composició d'un vals que s'havia fet molt popular a la comarca i era conegut amb el nom del vals de la Patrox. Que això, que el record d'aquesta pobra dona que ens ha exhumat el senyor Carles Martí pugui servir també de testimoni per un avui que, sent avui, sent i se sap les arrels del dia d'ahir. Moltes gràcies. Seguidament, en Carles Martí, autor de llibres, i dirà unes paraules. Poques coses us haig de dir. Només les gràcies a tots els que s'han interessat per aquests llibres. El senyor alcalde, que t'ho he fet com una qüestió personal des de fa molt de temps. El senyor conseller de Cultura, que ha col·laborat dignament amb el senyor alcalde, que ens porta aquesta possibilitat de llibre. A tots els partits d'aquest ajuntament, a tots els consellers, que han pres aquesta corresponsabilitat. El senyor Manuel Bengoechea, que ens ha parlat tan bé de mi, i el senyor Jaume Codina, que ho ha fet també, i tant bé. I a tots els amics de l'Orells. Sentir-ho. M'heu renovat l'il·lusió de quan vaig escriure aquestes coses fa 30 o 40 anys. I res, gràcies a tots. I per molts anys podeu ser fins a tan joves. Xavier Vila Rancher per fer la cloenda d'aquest acte. Bé, per tancar aquest acte, felicitar-nos pel doble motiu que anunciava el encapçalar aquest acte el nostre company Joan Anton Sant, per la presentació d'aquest número 1 d'una publicació que esperem que sigui fructífera en bé de la nostra vila, en bé dels nostres conciutadans, que ha de recollir aportacions de gent d'aquí, de gent de fora, que ens parli de la nostra població i que reculli també aquests relats, aquests premis que anualment, des d'en fa 4, doncs, venim concedint de narrativa curta, premis dedicats a premis de la vila de Sant Boi, que no solament gaudeixen del favor dels escriptors d'aquí a Sant Boi, sinó de gent d'altres indrets de tot el país. I felicitar-nos, deia en el doble sentit, perquè ha estat una tria voluntària de que aquest primer número fos el del senyor Carles Martí, fos el d'una persona que em sembla que tots ens estimem
profundament i ha motivat aquesta presentació que avui estem aplegats una sèrie de persones, moltes d'elles conegudes, que sovint han mostrat no solament el seu recolzament a la tasca portada pel senyor Carles Martí, sinó han mostrat també el seu interès, la seva participació en aquesta tasca de fer un Sant Boi millor, de construir una ciutat que ens sigui més a la nostra mida. I vull agrair aquí les paraules i la presència del senyor Goicoechea, lligat en aquest poble nostre per vincles professionals que ell va transcendir amb la pintura, amb l'escriptura i que avui ens ha donat una bona mostra amb aquesta glosa que ha fet de la figura del senyor Martí. I com no, agrair-li al doctor Codina, persona rellevant en la nostra comarca, president de l'Institut d'Estudis del Baix Llobregat, bon coneixedor de Sant Boi, a pesar de ser un home lligat profundament al Prat, on ell té les arrels, però que ens coneix bé, que ha estat forces vegades a Sant Boi i que és un dels impulsors de la nostra vida cultural i que també penso que ha glosat magníficament el que és, el que representa el llibre del senyor Martí i més enllà del llibre del senyor Martí, el seu treball, la seva figura. I és això el que jo volia comentar a continuació. Hi ha moltes maneres de fer Sant Boi, no solament físicament, no solament amb construccions. Hi ha una que per mi és la més important, que és la que es fa a nivell cultural, fan les persones, i aquí el senyor Carles Martí és un mestre de tots. Amb un petit escrit que faig en el pròleg d'aquest llibre, ho dic així perquè ho penso, i així li feia avinent al senyor Martí. Dic, miri, vaig posar a escriure'm i vaig, tal com em va sortir, tal com està aquí en aquest llibre, en el llibre de vostè. Vostè és un mestre que ens ha ensenyat a estimar Sant Boi, que ens ensenya a estimar Sant Boi, i això és absolutament primordial per una ciutat com la nostra, amb el que l'hem de refer, i l'hem de refer perquè ha crescut molt, perquè han vingut nous santboians que s'incorporen gustosament a aquesta tasca de fer de Sant Boi un lloc que sigui la mesura humana del que som tots els que en ella hi vivim. I el senyor Carles Martí, en els seus llibres, contribueix de manera decisiva a que puguem donar mostra d'aquest Sant Boi que desitgem, però d'aquest Sant Boi que té unes arrels molt antigues, que té una història que no podem oblidar. I la manera de n'oblidar és per mitjà de recollir amb aquest llibre i amb altres el que ha estat el nostre patrimoni per poder-lo conservar, per poder-lo millorar, per poder-lo en tot cas renovar i enfocar-lo cap al futur. Senyor Carles Martí, moltes gràcies per aquest llibre que un cop més podrem llegir, i a vostès moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta presentació. Bona nit. Si voleu ara podem passar aquí al costat a fer una miqueta d'ambiment. Joan Sánchez.
Aquest pagès també. Ja diu que no, No, ja. Ja ho sé, que sí, ja ho sé. Si no m'estàs fent un comentari... Vosaltres deveu veure més facilitat. Això diu que el temps màgic. Com a... De vegades ens ha agafat amb un pal de l'home. I en altres països doncs... El dimarts és l'última, no? L'última ja, dimarts. Dimarts sí, el dimarts vaig a fer de manera que ets a venir. Sí, no, si us vaig enviar una carta també, perquè ens ha agafat en les també les explicacions del barri, i anem una mica de turcots també. I vam fer records de